La setmana del 17 de febrer es celebra la Setmana del Plurilingüisme a l'Institut i l'Institut Antoni Martí Franquès és un institut de referència en tota Catalunya en quant a les llengües estrangeres i l'aprenentatge sobre elles per a l'alumnat. Bon dia, avui estem aquí amb el Joan Marc Segarra per aprendre una mica més sobre el plurilingüisme a l'Institut. Sí, molt bon dia, molt de gust i esperant aquesta entrevista. Per què es celebra el plurilingüisme la setmana del 17 fins al 21 de febrer? Sí, perquè des de fa uns quants anys, el 21 de febrer, és el Dia Internacional de les Llengües Maternes. Per això s'aprofita des de fa uns quants anys que es fa la mateixa setmana en què cau aquesta efemèride. Ens podries explicar quina sèrie d'activitats es fan? Sí, a veure, les d'enguany encara estan sobre la marxa, s'estan encara fent, s'estan preparant, però et puc dir dels altres anys, o sigui, sempre hi ha alguna sensibilització amb alguna llengua que fem aquí. Per tant, per exemple, es fa alguna classe, alguna cosa cultural o lingüística, ja sigui de les tres llengües que es fan aquí, que són l'anglès, el francès i l'alemany, però també aprofitant l'expertesa de molts dels nostres professorats, puc dir gent que sap parlar japonès, una introducció als kanji, al hiragana, katakana, o bé amb els còmics japonesos, altres que el polonès, o sigui, el rus, d'alguna manera sempre, o fins i tot amb alguna llengua africana. El que es busca justament és això, sensibilitzar que hi ha altres llengües que no les utilitzem només nosaltres, però que molts dels nostres alumnes del Martí la tenen com a llengua materna. Quin és l'origen de la setmana? A veure, recordo que més o menys havia de ser època equivocada, pam dalt, pam baix, però cap al 2015 ja quan el Jordi Satorra, el nostre director, i un servidor, i tots els professors de llengües, ja vam intentar dir, escolta, hem de fer alguna cosa per motivar la gent que no es perguin les llengües autòctones. I va coincidir també en el començament també d'aquesta, com hem dit abans, que el dia 21 és el dia de les llengües maternes, vam dir hem de fer alguna cosa aquí. Per què? Perquè des dels anys 70, el Martí Franquès és de 1845, però en aquest edifici dels anys 70 van començar a fer anglès, quan la majoria encara feien francès. Als 80 es va potenciar molt el francès i al 90-91 és quan comença també a impartir-se alemany aquí al Martí Franquès. Per tant, ja tenim una tradició de molts anys de la importància de les llengües. Quins cursos hi participen? Aquí en principi tots, o sigui que el que es tracta justament és que siguin els professorat els que tenen la capacitat de poder fer, o bé no cal només de parlar en llengua estrangera, pot ser una classe especial de cultura inca o pot ser una cosa relacionada amb la gastronomia francesa, és igual, alguna cosa que motivi el que busquem que el professorat tingui ganes de participar i llavors és el mateix professorat el que diu mira, això ho faré amb el primer cicle d'ESO o això ho fem en primer o segon de batxillerat o segon cicle d'ESO. Una mica és una cosa transversal per tot el centre i tots els nivells. De qui va ser la idea de celebrar-ho? Bueno, vam ser uns quants que portàvem aquí ja a partir de 2000 i pico, però sobretot a partir de 2014-15 vam ser una sèrie de gent que ens vam reunir, sobretot en aquest cas va ser en aquell moment el Jordi Satorra, el cap d'estudis, i va proposar-ho ell i de seguida ens vam ajuntar uns quants i va ser tot un èxit. Creus que és d'utilitat celebrar-ho? Jo crec que sí, perquè penseu una cosa, si ara miréssim la ONU o la UNESCO, és que tenim a finals d'any d'enguany podrien eliminar-se o morir 3.000 llengües en el món. Jo crec que ja no és només preservar el català o les nostres llengües maternes, penseu que aquí a Catalunya es calcula que avui en dia pot haver-hi fins a 325 llengües maternes només a Catalunya. Imagina, d'alguna manera, evidentment, que el català, el castellà i l'aranès són les llengües oficials, però jo crec que és bo de servar aquesta cultura, no només perquè una llengua morta per a mi empobreix el que és el tresor cultural que tenim i lingüístic, sinó al mateix temps donar valor a tots aquests alumnes que tenen una altra llengua materna que no siguin de les tres descrites. És donar-los, d'alguna manera, el reconeixement de què importen. Per què és necessària? Per això que he dit abans, és a dir, jo crec que la importància de l'alumnat també és estimar les seves arrels. És a dir, en un país, si volem inserir o d'alguna manera trobar-nos bé en una societat, ha d'haver-hi algunes llengües que d'alguna manera
ens englobin a tots, però per això dic, jo crec que és importantíssim que cap dels nostres alumnes perdi l'amor de les arrels dels seus pares o dels seus avis. Doncs moltes gràcies. A vosaltres, ha estat un plaer.